Hermanos Guill, materiales de construcción, con 40 años en el sector. Estamos en carretera de Alicante, kilómetro 1,5 de Castalla, donde encontrarás todo tipo de materiales para la construcción o rehabilitación de tu vivienda. Hermanos Guill, materiales de construcción. Felizate es una happy shop en la que nos encanta regalar y que te autorregales. Con más de 200 marcas a tu disposición desde hace 6 años, encuentras artículos para todas las edades, decoración, regalo, puericultura, moda. En nuestra concept store te esperan marcas como Mr. Wonderful, Lucia B, The Singular Olivia, Minueto o Compañía Fantástica. Abierto de lunes a sábado. Te esperamos en Pared del Real 8 en Onil y también en nuestra web www.enfelizate.com. Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todo es nuevo en Joyería Sancho. Sí, todo es nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí, visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando, te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, los que a Sancho fueron, a Sancho volvieron. Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes a Sentim la Festa, una setmaneta més per a parlar de les nostres festes. I com comencem el programa d'avui? Doncs en un superbon amic meu, amb Santi Carbonell, dissenyador. Què tal, com estàs? Molt bé, molt content de que em convides. Sempre ho diem, ai, que ganes tenim de fer entrevistetes, no? Pues ja és que tu m'ho passa molt bé quan m'entrevistes. És que s'ho passem bé, és de veres. A més, es coneixem des de que érem... Mira, des de que eres aixina. Des de xicotets. Sí. Des de xicotets. No sabia dir-te l'edat, però sí, sí, des de sí, xicotets. Des de molt xicotets. Santi, un dels més prolífics dissenyadors de festes, jo crec que tot el món, si no ha vestit de tu, coneix algú que ha vestit de tu. Això és aixina. Sí, sí, i a més enguany dona la casualitat que vestis famílies completes d'altres filaes, però m'ho diuen, ostres, de cruzados ligeros, però són família, vicen. I vamos, digo, es que hemos vestit a tota la família, diu, mira, a tota la família, perquè atenció, ja van fer l'entrevista en mig any, van fer ahí com un resum de tot el que feies, però és que és espectacular, perquè no sé jo si s'ha repetit en algun moment això, però és que dissenyes cruzados, capitania, més la escuadra, més els alcodianos, ligeros, escuadra i mudéjares. I a banda, el traje del Sergi Cristià, que és totalment un secret i que a mi no em vols contar-me res. No t'ho puc contar. Però que és que ho dissenyes tot, que suposa per a tu. A veure, anem a veure. També queda mal dir que jo dissenye tot. Som Santi i Víctor, sí. que no està així. Víctor també fa molta, molta faena. Víctor Ferrer, Víctor que el Ferrer, saludem. Sí, sí, el saludem. I, bueno, guanya col·laborant moltíssima gent. Uh-huh. Per exemple, en els cruzados, nosaltres es basem en la idea d'Espiñero. D'Espiñero, sí. Ells van donar la idea i nosaltres simplement han fet el boceto del capità, uh-huh, de Caballeros, bueno, i part del boato de
La fila, és a dir, favorita i dames i les guàrdies del capità és obra de Maria, que és la cunyada del capità, i bueno, estan fent, o sigui, que és una feina molt, molt gran. Després en els Alcoyanos ens han ajudat també Alejandro i Mauro, és a dir, en els Mudéjares, Dani Pinillos i Jordi, el que serà el futur capità de l'any siguient, sí, és en Jordi, sí, Pedro. Sí. És a dir, que no, que queda mal dir que nosaltres ho hem fet tot, perquè no és així del però tot. Però sí que participeu en sí tot, que han, sí que han fet, o sigui, el que és el disseny dels quatre carres, que això sí que no s'ha fet mai, és la primera volta que passa, i bueno, les escuadres de negres, que se les van guanyar a concurs també, això, en el procés de selecció, no sé si t'han explicat com funciona el procés de selecció. Vamos a escuchar este sí, proceso. Això és una cosa que no saben molta gent, no? Les escuadres de negres sempre criden a dissenyadors i s'enjunten, doncs, potser tenen doncs, 7, 8, 9, 10, a voltes m'han dit que inclús 15 bocetos, i van elegint hasta que ells... Tu entregues la carpeta? Jo entregue la carpeta, l'explique, que a més el que millor se me dona a mi és vendre, i res, doncs han tingut la sort de que han passat d'aquests dos processos de selecció, i molt bé, la veritat, és una cosa que no s'esperàvem, perquè això no... No és normal que ocorrisca tots els anys, i tampoc és bo, jo també ho dic. Quin creus que és l'èxit de que ara mateix esteu fent pràcticament tot? Bueno, jo crec que tant a Víctor com a mi ens avalen 15 anys ja fent trajes. Són 15, eh? Són 15, jo vaig començar en 20 anys, ara tinc 35. No pareixes. però van començar fa molts anys, entonces... Pues, al igual que Juan Climent, que també té sí, molta, Juanín, molta faena, pues, ens aval al final pues, una trajectòria que agrada. Entonces, quan tu fas coses i agraden, pues, el contraten més. Jo crec que este pues, un poc va ser l'efecte de l'haver fet jo el càrrec, no? La gent pareix que va quedar contenta, i a partir d'ahí pues, molts càrrecs el busquen, no només perquè li facis el traje, sinó perquè els assessores, i dius, això com ho faries o com no ho faries? Pues, jo crec que va ser així. I dona la casualitat de que els quatre càrrecs són amics. Els quatre càrrecs són amics nostres. A Miquel, ja li vas dir, al Feres d'Alcodià, Miquel, li vas dissenyar l'esquadra del mig, el 2015. Doncs pues automàticament, Santi, si jo soc el Feres, m'ho fas. Em fa il·lusió. Claro que sí. Machac mos ha criat. Clar. De cruzados, enseguida, quan va dir, sí, jo faré el capità, os tiré un cable... Estava clar que és Piñero anaven a, veure, a formar part. Bueno, ja Piñero i Mato havien col·laborat ja junts en l'esquadra de Sitges. En l'esquadra de Sitges. Qui no recorda aquesta esquadra? Que va ser una esquadra molt xula, també. Sí. I la idea va ser de José Piñero i nosaltres vam fer la seva idea. Pues. Ens espera algo així original en els cruzados? Allà ho veuràs. No crec que pugues traure en res en tota l'entrevista de lo que n'hi ha, però bueno. Una de les entrevistes més difícils. No, donarà cruzados també donaran que parlar, perquè és un carrer molt, molt original i no és una cosa que estigui a vista en el carrer i jo crec que agradarà molt. Jo crec que agradarà molt, però bueno, ara parlarem això en més tranquil·litat. Ara ho parlarem. I després Alfonset, en els Mudéjares va ser perquè part d'un cavallero, Juanjo, és amic perquè va ser Sant Jordiet el mateix any que jo va ser càrrec i quan va dir, ei, pues, tinc un amic, és Alfonset, i faríem el traje, pues, li van fer el traje també. I Salva, pues, també en una reunió parlant, també em va dir, ei, tu em faries un bofet o tal, pues, dona la casualitat i la sort de que vam acertar totes les idees, però no és algo que sigui habitual. Clar. Però bueno, jo estic super, super content. M'agradaria preguntar-te com funciona el teu cap ara mateix, no? O en els últims mesos, que ja m'estaves contant fora d'entrevista i que a més t'he trobat, que tens 3.000 sopars de cada càrrec diferent, més altres compromisos, no? I com pots tu també separar, no? I dir, vale, ara toca cruzados, ara toca ligeros, ara toca el traje del sergent. Pues dedicant a temps complet. O sigui, jo la faena meua, l'altra faena, totalment apartada. Clar. I dedicant-me en cuerpo i alma a estos quatre càrrecs i a les dos esquadres, pues, tot el sant dia. Per què? Perquè és que això és per escriure un llibre. Lo d'enguany és per escriure un llibre. Sí. Perquè, clar, tenint en compte que estos càrrecs són elegits en el 2019.
Clar. Esbocetos. Uh-huh. Ha passat una pandèmia. És la primera volta que hi hagi. A mi després no són trajes que s'han fet després de la pandèmia. Són trajes que s'han fet abans. Antes, els descàrrecs. Uh-huh. Les esquadres sí que... La del ligero sí que va ser antes de la pandèmia, però la dels cruzados va ser en passar festes, quan van elegir. I, clar, tu saps el que ha canviat la vida de tots en 3 anys? De cada càrrec, de cada filar, les empreses, tot ha canviat. Nosaltres s'hem enfrontat a un mercat totalment nou i... Anava a preguntar-te també per el tema de preus, no? Que també és una pregunta que, sí, que el fan moltíssim. El que antes valia 1.200, ara valia 1.600. Clar. Clar, entonces és un sobrecost gran. És un sobrecost gran. Vos ha costat adaptar-vos a aquestes crisis, a la guerra d'Ucraïna? Sí, la veritat és que sí. La veritat és que sí, perquè la gent no vol gastar-se, o no pot, o no vol, o no considera gastar-se X diners, i hi ha que ajustar entre el que uno vol gastar-se i el que valen les coses. Entonces, pues, jo què sé, m'ha barallat en tot el món en aquest aspecte. Per arribar, perquè és que si no... Però bueno, al final estàs sin tope. Estàs sin tope i sent problemetes tots els dies. O sea, tots els dies m'enfronto a un problema nou, però procurem anar arreglant-los i anar fent el millor que uno pot. Perdona, perquè estan telefonant-me. Dime. Mira, m'estan preguntant si vas arribar a temps si no, a les festes o no. Si arribem... Mira, ja he entregat jo... Bueno, jo no, sí, jo, tots els que treballen. Jo no confeccione, que també pareix que estigui confeccionant. Jo no cosís ni... Podries haver dut així algo i anem fent els baixos. Els tallers, que per cert estan fent una faena impecable, tots, perquè pràcticament li han donat faena a quasi tots els tallers del Coll. A lo millor a tots és impossible arribar, però a quasi tots els tallers del Coll han tingut faena. I jo hauré entregat ja a dia d'avui pues, uns 400 trajes ja o alguna cosa així. De molts? Quants trajes podeu fer? Vam calcular, Víctor i jo, que podríem estar parlant enguany que alrededor dels 1.000 i algo. I per a tu, crec que és la vegada que més trajes has fet, no? Sí, és la volta que més. Eres un poc Zara. I com diu la marxa, no ho faré més. És una cosa que no ho faràs més? No tornaria... És a dir, estic molt content, però no tornaria a enfrontar-me a una cosa així. Però per què? Si estàs supercontent, se te veu. No, sí, estic contentíssim. Estàs superfeliç. Però la prova s'ho va perdint. No, la veritat és que m'ho han posat molt fàcil entre tots. Però sí que hi ha moments que agobia molt la faena. Per què? Perquè tot el món demana coses. I pels problemes que sorgeixen. Problemes que sorgeixen i tot el món demana. O vol pa quan antes. I clar, ara per exemple, este mes... ja els nervis, la emoció comencen a notar, entonces la gent ho vol ballar de ja. Entonces, clar, està ja tenen un ritme, tot està entregant-se bé, jo estic molt tranquil perquè tot està anant a bon, però entenc que la gent ho vol ja. Està desesperadeta, de més, estes festes... Però bueno, jo he entregat, mira, el traje de l'Alférez Mudéjar ja l'he entregat. Un mes i pico antes. Ahir van fer la prova de l'esquadra, bueno, esta setmana van fer la prova de l'esquadra de negres descruzados, ja està acabat. El 1 d'abril farem la dels ligeros, ja està acabat també. Bueno, això ja està acabat de fa temps, però es provaran tots el dia 1. I dames, cavalleros estan produint-se i fent-se. Els trajes més difícils, que són els de càrrec, sempre es fan estas setmanes. Costa d'entendre, perquè dius, claro, jo... Però és perquè quede perfecte, no? En claro, quant a pes, claro, en quant claro, no sé, a tot. Possibles problemes. Jo, per exemple, recorde que el meu, d'Alferes, sencer, me'l vas provar 15 dies antes, però jo estava tranquil. Clar. Per què? Perquè vas als tallers i veuen que estan fent faena. Una cosa és que anava a un taller i diguera, no hi ha nada, però clar, jo veig que no paren de fer faena, els trajes de càrrec tenen molts detalls i sent moltes coses, moltes pegues, jo soc molt meticulós en els trajes de càrrec, els tallers en mi sí que... El detallisme... Sí que... Es queden un poc farts, però ja el dic, baixin, estàs sin tot molt bé, i jo estic segur de que hi serà tot estupendo. A més, estem bé de temps. A l'haver fet tu càrrec, bueno, i esquadres i tal, a l'haver tingut càrrecs, tu creus que t'ajuda a posar-te en la pell dels altres càrrecs, claro, a l'hora d'arribar a les idees? Claro, perquè a més, els problemes són els mateixos tots els anys. Tots els anys, per un o per altre, sempre repeteixen, no em digues per què, els mateixos patrons de
les mateixes inquietuds, les mateixes coses que ells en tots els anys, pues, jo ja les ha viscut, les ha passat en primera persona. Santi Carbonell, psicòlogo de cargos. Coach de cargos. No, no, però jo entenc que és complicat. Eh? Aquestes setmanes jo entenc que els nervis estan a flor de pell i és que tinc molt de tacte perquè tu saps, jo també com soc l'humor i jo com m'anem pillats de la mà i jo procure pues, això, que la gent estigui tranquil·la, estic acompanyant en tot moment pa, i en tots els problemes que van eixint, pues, podem, jo sempre dic dues coses, quan n'hi ha un problema podem o fer-lo gran o minimitzar-lo i solventar-lo, entonces jo procure sempre minimitzar-lo i solventar-lo quan antes. Pa. Ah sí, Santi, crec que és dels primers dissenys que fas tu, no? Bueno, jo vaig començar el... Bueno, però això em toca a mi la fibra sensible. Ja ho sé. Però jo, per això he vist la foto i dic, me detengo. Perquè això va ser en el 2014, l'esquadra de negres desbrufada. Jo tenia ahí 24, 25 anys. Este era dels primerets, no? Me'n recorde jo que havies fet alguna coseta. Esta esquadra, quan lo que en dies de fer faena, esta esquadra, quan la van fer, després em va entrar molta faena. És que va ser molt xula, eh? Sí. Me'n recorde de veure el traje molt a prop. I era espectacular. I trencava molt l'estètica dels cruzados, sí. Que era la primera volta que la fila cruzados hi havia de templaris. Uh-huh. I ja pues, a partir d'ahí van començar a fer coses més templaris en la fila i tal. I érem tots molt joves, igual que la de Capità. Per això a mi la de Wine de Capità em toca la fibra sensible, i s'esquadra. I s'esquadra a mi era... A mi no em tocava fer la del 2014. M'haguera tocat fer la de ara, perquè a més són tots els amics meus de sempre. Sí. Entonces quan et ves formar i no sé, estic molt emocionat en ells. Està super emocionat. En la d'Esquadra dels Cruzados estic molt emocionat perquè me toca muy, muy de cerca. Bueno, de més sempre vinculat a la fila, no? És un any important bueno, per a vosaltres. Bueno, ara som magentero de Fulla, sí. Però sempre dic que els Cruzados estan en el meu cor. En el corazoncito. Entonces yo sempre parlo de la meva fila i de la fila com si encara estiguera allí, però sí, clar, i serà un càrrec molt emotiu, serà un càrrec molt, molt, molt emotiu, excusado. També hem de comentar que no t'has presentat mai a concursos com, per exemple, el del Sergent, no? I al final vas dir, vinga, va, disseny. Em presente del disseny. Pues sí, tinc la sort de que 40, el sargento, que va ser cavallero meu, uh-huh. En el 2018... Jordi Seguí. Va dir-li Jordi Seguí. És 40. 40, 40. 40. Bueno, 40 és el pare, perquè tota la saga dels 40 són abuelo, pare... I ell què seria, 44 no o 45? No ho sé, jo sé que al seu germà jo li dic 40. Ja està. I ell, hem de traure-li algo. No, 40. És, 40. Per mi és 40. Entonces, Jordi... que pues, em va insistir, no sé, parlant, somiant junts, pues diem, va, anem a fer-li un traje, que vamos, jo no li vaig ensenyar el boceto, Jo li vaig dir, jo te'l faig, però, bueno, ja l'ha vist perquè, clar, ja està provant-se-lo. Clar. Però li vaig dir, no t'ensenyaré el boceto, i si guanya, pues cuando puedas lo verás. Què t'ha dit ell quan l'ha vist? Ah, és que és molt xulo. Ah, vale. És que està molt xulo, aquest traje. No sé si pregúntate coses o no, perquè no m'ha dit res. És un traje que molt cristià, uh-huh. I toca la fibra a la gent de festes alcoians, ja ho veuràs. Suposa que alguna coseta, alguna vinculació als alcoianos perquè ell és alcoiano, no ho sé. No, ja lo veremos. Ja lo veremos, queda molt poquet, Pues dos, tres setmanes. Queda molt poquet per a veure-lo. Bueno, moltíssimes ganes de veure-ho. Super content d'haver guanyat aquest concurs, també, molt, no? Molt, molt, i bueno, molt, a més, Que al final jo no m'havia presentat mai a concursos que organitza l'Associació de Sant Jordi ni coses d'estes, però este vas presentar amb molta il·lusió. I tinc moltes ganes de veure a Jordi ja vestit de sargent, no sé, és que és molt surrealista tot, però quedarà xulo, perquè clar, jo me'n recorde pues, des de ser cavallero hasta dir, vas a presentar a sargento, guanyar el concurs de sargento, presentar el traje de sargento d'ell, mm-hmm. Guanyar ese concurs també, estàs en tot com... I dic, Jordi, m'ho siguis tot bé, això no... On està la letra pequeña? No, no, pues esperem que no ploga, per exemple, no? Anem a demanar... Però és que aquestes coses al final no pots fer res. Ja. Al final ahir no... Hi ha coses que no pots controlar. El temps no...
Eso es lo que tenga que venir. Ya es lo que él queda, controlar el tema. No, tú, no es lo que faltaba, no. ¿Com creus que serà el dia de l'entrada? Perquè és evident que estàs vivint moments molt emotius i tal, però el dia de l'entrada te la juegas toda. Amb molta responsabilitat, moltíssima. Uh-huh. Estic prou conscienciat de lo que espere que sigui el dia de l'entrada. Matinar molt i estar allí pues, tot el sant dia. Jo crec que no dormiràs, dius matinar. Jo crec que aquest dia no se duerme. Jo per lo menos esperé un parell d'horetes. Parell d'horetes, no? Sí. Vale. Un parell d'horetes. Conforme canten l'himne, m'aniré a dormir i després em pugem... Pujarem tot el grup de treball allí ja, començarem a vestir els cruzados i dels cruzados els deixaré en l'arrencar, en el partidor, em pujaré als Alcoyanos, el deixaré en el partidor, dinaré en el Capità Moro, el deixaré en el partidor i baixaré en Alfonset, que tot el món diu, qui baixarà? Jo dic en Alfonset perquè estic sol, allà dalt, claro. Clar, serà l'últim. No, que... Ojo a l'entrada d'Alfonset, ojo al traje d'Alfonset i sí? Jo crec que el coi sencer va poder ser en peu en Alfonset perquè a més ho mereix. Ai, m'ho dius i se me ponen els pèls de punta, jo crec que sí. L'entrada d'Alfonset serà molt emotiva. Molt especial, el veig molt especialment especial. Emocionat en aquestes festes. Sí. No, bueno, on va triomfa. Uh-huh. Alfonset és, mos lleva, vamos, mos roba el cor a tots. És de veres. Quan el parla, quan el diu, en la emoció, en el cariño. I el dit, tinc moltes ganes de veure-lo de tots. Perquè jo, per exemple, mira, esta setmana també vaig tindre l'ensaio del Capità dels Ligeros. Uh-huh. I Salva, jo el vull mogolló també, i han fet un carinyo especial. I ara vivim una situació un poc agridulce, perquè ja està acabant-se. Clar. I ja tot el que portem barallant, 3 anys, perquè clar, no ha sigut l'any d'antes ni res, sinó la pandèmia, perquè jo durant la pandèmia es cridava per telèfon. Com esteu? Perquè un any es paren les festes, però el segon any ja era, mare de Déu, jo no sé això quan ho traurem, no sé quan ho traurem. Entonces, i totes les situacions personals d'ell i tal. Pues això, en Salva i jo, pues, dissabte vam pegar un abraç i jo estava emocionat, perquè ja és un abraç d'amic, ja no és un abraç de estic content a la teva feina, és un abraç de hi ha un carinyo. I també un poc de despedida, perquè realment, clar, quan acaben les festes és com que ja... No, claro, va ser claro, el mateix. Jo, i això passa com a càrrec, jo dic, el dia del descans ja està, i a la setmana següent, que ja no tens ni actes ni res, costa un poc poder ser al puesto i només es dediques a veure fotos, a veure vídeos i a parlar negro de WhatsApp en els teus cavalleros i dames, de dir, bueno, pues, gràcies, se van passar molt bé, i ja està, però bueno, mira, jo en els meus fa 5 anys i encara continuem en la juerga, saps? Encara continuem, encara faràs alguna encara cosa continua més. La juerga. Ja veurem. M'agradaria preguntar-te abans d'acabar l'entrevista també, què és el que el va motivar a tu per iniciar-te en esta carrera de... Jo soc extremadament fester, i a mi... Eso lo sabeu. I extremadament alcoià, i a mi la festa i el coi... Que no me los toque nadie, el que es sagrat para mí. Uh-huh. Y yo, bueno, sabes que yo he estado en Jovenpa también muchos años, vas a conocer a Víctor en Jovenpa, y a Víctor, pues, una noche de cachondeo y tal, y dice, hey, Víctor. A ver qué encontres. Ya, estoy mediendo las palabras. Vale. Estoy mediendo las palabras. Y le diría, no, Víctor, che, que me haría ilusión, porque yo es un, para mí, no es porque sea el meu amic, dels millors dissenyadors gràfics que té al coll ara mateix. I li vaig dir, sí, Víctor, no t'animaries a que férem, jo què sé, a veure, que per fer l'Homora, no? I aquest mateix any ja vam fer l'esquadra del cinquantenari dels Alcoyanos, que molts d'ells eixen cavalleros de... O sigui, d'eixa esquadra eixen algun cavallero de Miquel. Sí, sí. I van fer el Capità Moro dels Marrasquets, que el pobre Miquel ja no està entre nosaltres, però jo sempre li estaré eternament agraït. I des d'ahir fins avui, pues no han parat. Ja no has parat. No sé si t'ha donat temps a... Sempre diem, va, Víctor, s'ho deixem ja. Que ja portem, hem rodat ja tal, s'ho deixem. I és que no s'ho deixem mai. I sempre, no sé si t'ha donat temps a parar un poquet i analitzar tots els èxits d'estos anys, no? És que això es mira el dia a dia, al final. Uh-huh. Jo, per exemple, l'altre any tinc l'Alferes dels Abencerrajes. Jo ja estic en l'Alferes dels Abencerrajes, ja estem arrencant l'Alferes dels Abencerrajes i ja no tinc la locura d'enguany.
un any tens més, a tres tens menys. Jo sí que voldria, si, que, i tu, quan t'ho dic en sèrio i el riuràs, que no tardarem en retirar-se Víctor i jo. Perquè, en sèrio? Perquè pense, sí, perquè pense que a més la festa té que evolucionar i no pot estancar-se sempre en la mateixa gent, pense jo, eh? Uh-huh. Hi ha un millor companys dissenyadors que pensen totalment el contrari. Però cap on ha d'evolucionar la festa? Jo crec que tenen que ser nous dissenyadors que uh-huh. hi seran i gent jove que hi serà, que hi hagi que donar-li oportunitats també i que puguen complir el somni igual que jo el vaig complir de traure trajes, i a mi em faria molta il·lusió això. Podem retirar sabent que darrere ve altra gent per pa poder tirar això avant. Com veus la nova cantera? Bueno, van i sin, van i sin. El que passa que jo també entenc que costa, l'arrencar costa molt. O sigui, nosaltres, jo recordo de quan la primera esquadra o les primeres que fèiem, clar, no tens ni idea de com gestionar un traje. Això ara, ara sí, ara saps de sobre com funciona. Entonces jo sempre estaré molt agraït a la gent que va confiar en nosaltres quan no érem absolutament ningú, quan no havíem tret mai res al carrer. Entonces aquesta gent és la que jo realment li estic molt agraït, perquè ara és, ai que guai, me voy a Santi que lo sabe hacer bien. Claro. I a Víctor, però... Però els primers què? Però els primers era lo complicat. Entonces m'agradaria molt que es queden nous dissenyadors i que es queden nous tallers i que la festa evolucione cap a on tinga que evolucionar o cap a on el poble vulgui que evolucione sempre, però que hi hagi gent nova tirant del carro. M'agradaria, ja per acabar, que definisques en una frase o en el que tu cregues cadascun dels càrrecs que has fet este any, i comencem per Els Cruzados. Pues Els Cruzados, tot el món quan coneix a Machac diu que és pura il·lusió, és, pues, Els Cruzados és això, a mi és un poc de nostàlgia, de nostàlgia, perquè és la fila a la que ja no és, però sempre ha format part, i molta il·lusió. Després, en Els Alcoyanos, a Miquel, als Caballeros i a la fila Alcoyanos, per com són ells, jo us posaria passió, passió total. Bueno, no sé si has vist la música que trauen, que és sí. espectacular, sí, sí, sí. Que s'han fet una banda sonora increïble. Mm-hmm. Pues, en Paco Valor i sí, està fent sí. una feinassa. Entonces, país jo us posaria passió, perquè tot el que fan ho fan en molta passió. Després a Salva. Salva és que jo ja el dic, ha fet una connexió en ell molt, molt gran. Jo a Salva li posaria unió. Unió i família és el que fa que els Ligeros. Perquè tota la gent que acompanya a Salva, són molta gent de fora de Ligeros, o sigui, hi ha molts Ligeros, però hi ha gent de fora, i tots estan en ell, i són una família, però vamos, total, total, i tots jo faria això, unió i família, tenen en aquest càrrec. I Mudéjares. Bueno, i Alfonset és alegria, és poder incloure també inclusivitat, és dir, poder dir que tot el món té les mateixes oportunitats per poder fer un càrrec en el coll, i Alfonset, ja el dic, que va ser el cargo de cargos, ja el veureu. Ja. Que xulo, bueno, moltíssimes ganes de veure tot això. Santi, supercontent de tot, no? Jo estic molt content. Ara comença a estar més nerviós, però perquè vols que arribi tot bé. Clar. I sobretot, vols que els càrrecs triomfen en el carrer. Ui, jo, l'objectiu és que la festa es faci gran, que enguany siga un any recordat per tot el món, de dir, mira quina feina van fer més bona els dissenyadors que han estat enguany treballant i uh-huh. els tallers. Crec que serà una entrada molt recordar per ja no sols per el que fa Santi Víctor, sinó per el que fa Juan Climent, el que fa César, que enguany són els tres dissenyadors que més coses han fet, i jo crec que serà una entrada molt, molt forta, molt... Espere que isca bon temps, jo també ho espero. Espere, jo també. Espere que isca bon temps, que isca tot bé, que la il·lusió es mantenga hasta el últim dia i a disfrutar de la festa. La festa té que... I a disfrutar. La festa del coll ja saps com és. I la festa del coll és única i això només es pot sentir si estàs ahí. Entonces, pues, això és el que vull jo. Que triomfen els càrrecs, que triomfen les filaes i que triomfe la festa. I que triomfe la festa i que la gent també s'ho passe bé, l'espectador. Clar, però que la gent s'ho passe bé i que siga un espectacle molt ameno, en les noves
les noves entrades que cada volta van dissenyant-se uh-huh. en uns metratges i tal, quedarà tot estupendo. Superxulo. Santi Carbonell, un plaer tindre't al programa. Bueno, moltes gràcies. Que vagi molt bé. Santi, com tots els anys, em passarà tota la informació de tots els trajes. Però enguany tindré que quedar molt antes, perquè antes tot dia en una crida en 5 minuts, enguany tindré que anar-se'n a dinar. Ara se n'anem a dinar. Se n'anem a dinar i jo el conte. Anem a mirar agendes i quedem. I un altre any, que t'ho ha dit, i t'ho vas dir en mig any, un altre any tengo que ir contigo a la retransmissió. A la retransmissió, perquè este any ja hem dit que no pot ser, que és impossible. Enguany no serà impossible, però millor un altre any. Un altre any sí, amb més tranquil·litat anem. T'espero ahí. Santi, mil gràcies per estar gràcies. Aquí. Nosaltres seguim amb el nostre programa, així que no se n'aneu. Restaurante Tiro de Pichón, especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón, el mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. Clínica Odontológica Dr. Joaquín Sánchez Picó. Ortodoncia, estética dental, odontopediatría, odontología general, implantes, cirugía. Encuéntranos en calle San José número 22, primero, Alcoy, o llamando al 722-641-708. Clínica Odontológica Dr. Joaquín Sánchez Picó. Especialistas en cirugía, implantes y endodoncia. Beatriz Solá, Salón de Estética. Contacta con nosotros en el 676-897-141, en Avenida de la Paz 25, segundo C de O'Neill. ¡Te esperamos! Motos JJ Gil, el taller especializado en equipos de trial, reparación de todas las marcas. Motos JJ Gil les desea unas felices fiestas. Transportes Albero, distribución de gasóleos A, B y C a domicilio. Gasóleos Calefacción, servicio para empresas y particulares. Carburantes de calidad al mejor precio. Sistemas de medición de última generación y perfectamente calibrados. Llámanos al 96-655-6001. Este invierno, el mejor calor te lo ofrece Albero. Desde la Diputación de Alicante, hemos puesto en marcha un plan de acción para cumplir con los Objetivos de Desarrollo Sostenible de Naciones Unidas. Comprometidos con el cambio climático, el reto demográfico y el agua, la atención a las personas, la protección del patrimonio natural y el turismo sostenible. Plan de Acción Agenda 2030, Diputación de Alicante.